Primer que tot, jo de veres pense que no tots els polítics són iguals, vull dir, això és una fal·làcia o això és un argument utilitzat per el que de veres fa les coses mal. Vull dir, però no de ningú bàndol, vull dir, de tots els partits, a tots els partits hi ha mal, hi ha roïns i hi ha bons, però, per exemple, jo me negue a defendre que al País Valencià tots els polítics són iguals, com s'ha demostrat que tots els grups de l'oposició han denunciat conductes irregulars, el PSP, per exemple, està personat en 6 casos de corrupció, Compromís estan denunciant obertament l'escàndol de FGV i Esquerra Unida els abusos de Calatrava. És enganyós i pervers dir que tots els polítics són iguals. A banda de la corrupció, quin ha pogut ser el desprestigi de la política, jo penso que en molts casos algunes actituds en el Parlament, la gent no entén com no es pot arribar a acords, com el debat sempre acaba apareixent un debat de sords, no? Hi ha molt bones propostes per les dues bandes i sempre acaben en els apriorismes, no? On el que té que votar el partit tots voten igual, no hi ha possibilitat de convèncer al rival polític en les coses. Després, algunes actituds, jo què sé, des de diputats que des de veure el Parlament buit, que encara que això també, si no estan ahí, igual estan treballant en l'espai, però des de veure el Parlament buit, a veure algun diputat dormint-se o a veure algunes actituds privilegiades o altives de ser representants polítics. Mirant com està la mitjana de la població i de la situació, hi ha algunes prebendes o algunes avantatges o algunes, anem a dir-li, privilegis que, home, que sí que jo penso que en un moment on ens estan obligant a tot el món a acordar-nos el cinturó i a baixar les nostres perspectives del nostre nivell poder adquisitiu i nivell de vida, jo penso que són els primers que ho han de fer. Home, ho estan fent però a marxes forçades. Després, quan vas rascant un poc, sempre hi ha determinades prebendes o privilegis que són un poc intolerables o que no són acord a l'època en què vivim. No, home, jo crec que els mitjans de comunicació hem de fer el que hem de fer, que és informar i plantejar damunt del tapet tota la informació possible per a que la gent siga la que decidisca després a qui votar o decidisca quina és la seva opinió sobre la classe política. Hem de ser honestos, no val fer la crítica per la crítica o la crítica amb l'únic objectiu de desprestigiar, perquè al final així la política són tots. Qualsevol alternativa a la política són els militars o els mercats. I jo penso que això no és saludable per a ningú, i més així al País Valencià i a Espanya hem conegut 40 anys de govern militar i que la política i el sistema s'ha de reformar és una cosa evident, però que l'hem de reformar els ciutadans i l'ha de reformar la política. Qualsevol alternativa a això i a la democràcia, qualsevol alternativa són o militars o les multinacionals, les empreses, els grups de pressió i les elits. Els partits han, diguem, per a garantir la seva unitat interna s'han carregat la democràcia interna. Vull dir, en aquests moments no tots, però la majoria de partits funcionen on el que diu el líder, estigui equivocat o no, és el que al final acaba traslladant-se a la política, tant de govern com d'oposició. No hi ha debat intern, s'ha destruït el debat intern. Jo penso que això sí que els partits polítics ho han de fer mirar. Jo crec que hi ha mecanismes per a millorar la democràcia interna, per a millorar la formació de les llistes a l'hora de presentar-se, per a acabar per a que tot el món tingui la possibilitat de ser representant polític, per a acabar amb aquestes elits dels partits, per a acabar amb el que deies tu de l'endogàmia, de la persona que comença als 14 anys o als 16 anys en les joventuts i acaba passant per tots els estadis polítics i d'administracions fins als 65 anys. Jo penso que això no és saludable, pot haver algun cas, però que no se generalitza. El problema és que en aquest país no tenim cultura democràtica. En aquest país, el debat intern en els partits, molts viatges, els mitjans de comunicació ho presenten com un conflicte. I inclús la pròpia societat. Jo crec que això no, el debat, sempre que siga d'idees,
Home, si és de sillons, és un conflicte, però el debat sempre que siga d'idees i de plantejament, jo crec que és saludable. En aquests moments s'està posant per davant de la democràcia i de la política l'estabilitat del país. Tot se justifica en què van a pensar fora d'Espanya. Bé, això no pot ser, tu tens un escàndol brutal de corrupció al partit del govern i que no ha exigit encara ningú a donar una explicació del que està passant, ni el propi president del govern que apareix en aquests suposats papers de Bárcenas. Això és inaudiu en qualsevol democràcia avançada europea, seria intolerable, però no només per a la premsa que ho critiquem, sinó seria intolerable per a la pròpia societat. Hi havia d'haver un règim d'incompatibilitat seriós a Espanya i al País Valencià. Al País Valencià directament no hi ha règim d'incompatibilitats, se basa en la llei estatal i hi ha barbaritats de subterfugis on el polític de torn acaba, després d'haver-li donat 200 o 300 milions d'euros en contrades, acaba treballant amb aquesta empresa sense que passen els 2 anys de rigor que marca la llei estatal, perquè hi ha un informe, en el cas del País Valencià, un informe de l'advocacia de la Generalitat que diu que si eres gerent o eres un alt càrrec sí que pots. Amb això, jo seria molt bel·ligerant. No és una cosa que passa només a Espanya, passa als països també, és molt habitual als països anglosaxons. Jo penso que això és intolerable. Jo penso que hem d'acabar amb la demagògia és que la paga vitalícia dels expresidents, és que un president del govern, jo penso que deu tindre una paga vitalícia fins a que se muiga. President del govern, perquè ell ha manejat una informació brutal, secrets d'estat, de pressupostos, cap a on va la política, que després no se pot anar a treballar al sector privat. Vull dir, l'Estat ha de garantir que aquestes persones puguen seguir mantenint una vida digna, per això se va inventar el Consell d'Estat, i que no tinguin que acabar. A mi em pareix, jo el que ha fet Felipe González o el que està fent Aznar, pareix un escàndol sense precedent. De moment, l'únic que està complint bé és Zapatero. El meu director me va dir una frase una vegada, que estàvem investigant un cas de corrupció, i em deia, tu no mires els diners que s'han emportat, mira els consells d'administració en el que premien al polític de torn. Un polític, quan acaba la seva carrera, no hi ha que tant investigar el patrimoni, que també, perquè el que és un poc listo no passa a engrossar el seu patrimoni, sinó el número de consells d'administració en el que situen. En aquests moments, formar part del Consell d'Administració de qualsevol empresa de l'IBEX 35, te pot reportar uns beneficis molt interessants. La corrupció, això de que desgasta, ha desgastat fins que ha desgastat. Tu ho acabes de dir, amb tot el que es va muntar, Pau Camps va guanyar les eleccions fàcil. La corrupció no desgastava en 2007, no desgastava en 2008, no desgastava en 2010, ara en 2013 desgasta. Per què? Perquè hi ha una crisi econòmica brutal, on hi ha una caiguda d'ingressos, una caiguda del benestar, uns retalls, que això sí que ja, quan la gent sí que està contra les cordes, és quan aquests escàndols de corrupció fan efecte en la imatge del partit del govern al País Valencià i de la política en si. I jo no sé en altres autonomies, però el País Valencià està molt clar, però molt clar, no, claríssim, d'on ve on hi ha infinitament més casos de corrupció. Sí, pot haver algun alcalde o pot haver algun membre d'un grup polític que s'hagi vist involucrat, i això s'haurà de denunciar, s'haurà de censurar i s'haurà d'actuar, però el que està clar és que el PP, que és el partit en el govern, primer en l'Ajuntament de València des del 91 i a la Generalitat des del 95, és evident quin és el partit que està salpicat, que té diputats imputats, que té alcaldes per un tubo imputats. Això sí és injust, no, és injustíssim plantejar o culpabilitzar a tot l'espectre polític del que ha passat en la corrupció. Sí, jo crec que és una resposta a la situació, i jo penso que no substituir, perquè jo crec que en una democràcia representativa cada un té el seu lloc. La política és la que ha de gestionar la polis, no? La que ha de gestionar les administracions, i la societat civil, evidentment,
que ha de plantejar i ha d'eixir al carrer quan no estigui d'acord, ha d'exercir el seu dret democràtic de manifestar, de queixar-se, no queda, però d'exercir de lobby, si se'm permet la paraula, de pressió per a quan els polítics facin les coses mal. Vull dir, home, és un escàndalo dir quan l'altre dia va eixir Cospedal dient que se queda a la Colau, que se presenta a les eleccions. No, és que la democràcia no només és votar, és que la democràcia és manifestar-te, és queixar-te, o què passa, que només estem per votar una vegada cada quant anys i pagar els impostos religiosament tots els dies? Els moviments socials a més tenen l'obligació d'això, de plantejar alternatives, de pressionar, de queixar-se quan no estan d'acord, d'aportar idees, de presentar. Però més que així, per a presentar una iniciativa legislativa popular necessites 600.000 vots i després arriben al Congrés i només s'ha aprovat una en tota la democràcia, clar. Això s'ha de millorar per a fer participar a la societat.